En Carles de Viana i na Blanca de Navarra, de Victòria Penya. Deia en Carles de Viana, estès en son llit de mort: «Mala estruga sort la mia, mala espina tinc al cor. Companys seus, més que vassalls, jo me'n vaig a l'altre món. Ma germana Doña Blanca morirà de ma dissort. Digueu-li que l'he enyorada i que muir dient son nom. Doneu-li el meu anell de la mare sant record. Coloma casta que et trobes en les urpes del falcó, quan ens tornarem a veure haurem fet molt alt el vol». Dona Blanca de Navarra porta dol de si mateixa, com la filla de Jefté plora la mort que l'espera. Sap ben cert que ha de morir, les entranyes ja li cremen, metzines que li ha donades, malvada germana seua. Tancada dins fort castell, així diu a ses donzelles. Que n'és de dolça la vida, quan un sap que l'ha de perdre. Qui essa pogués com vosaltres, qui no hagués nascut per reina. Un germà, oh Déu meu, me crida i me diu que res no tema. Germà meu, Carles, ja vinc, Déu me perdon ma flaquesa. Tu moriràs com un sant, mercè per ton gran exemple. Perdó, Jesús de ma vida, ta voluntat s'acomplesca. Germanetes, abraceu-me, fins en el cel a reveure. Heu escoltat en Carles de Viana i na Blanca de Navarra, de Victòria Penya.